A un costat el piquet de vaga, a l'altre un nombrós contingent policial, i davant de tots dos grups anaven sortint els autobusos assignats al servei mínim del matí. Fins a l'actuació policial, la pressió dels piquets havia provocat, segons l'empresa, retards d'una hora en les primeres sortides. A les cotxeres de la zona franca, l'únic moment de nervis s'ha viscut en acabar el torn d'hora punta, a 2:15, quan els registres han volgut creuar el cordó policial. No s'han repetit, però, els incidents d'ahir a la tarda, quan els Mossos van detenir un vaguista per haver agredit, presumptament, un policia amb un paraigua. El detingut ha passat la nit a la comissaria de les Corts i aquest matí ha comparegut davant del jutge. Mentrestant, a la plaça de Sant Jaume s'ha reunit al migdia una concentració d'uns 500 treballadors que ha fet balanç positiu de la vaga i ha informat que han proposat a l'empresa de transports municipals una reunió negociadora per dimarts. TMB, per la seva banda, assegura que no té cap reunió prevista i que cal pactar un nou calendari. Els vaguistes, però, han fet una advertència. Però l'empresa ha de saber que volem compromisos ferms. Si no els tenim, el compromís que tenim nosaltres amb l'assemblea és que a finals de febrer o començaments de març tornarem a repetir les mobilitzacions. Quines? Ja veurem. Ja veieu com està l'ambient. L'ambient és anar a mobilitzacions. Vaga indefinida de divendres, ja es veurà. Després de l'assemblea, els treballadors s'han dirigit als jutjats de Barcelona, on després de tallar l'avinguda Lluís Companys, s'han concentrat a l'espera de la decisió judicial sobre el seu company. El d'avui ha estat el setè i últim dia de vaga convocada als autobusos de Barcelona per reclamar els dos dies de festa setmanal. La vaga acabarà a les 12 de la nit.